Hola, soy la Masi, soy de Irán, fa dos años que vis areus, vaig a clase de català perquè el meu marit està aquí i quan tinguin fills vull poder parlar amb ells en català. A més, parlar en català m'ajuda a entendre la cultura catalana. També m'aprenc català perquè si vis a Catalunya és lleig dir que no sé parlar la llengua. A vegades la gent es pensa que perquè soc estrangera no parlo català, però ara jo sé més català que castellà, així que parlam en català.